En la seva política ens hem de mullar. Tots estem més o menys compromesos amb una ideologia, a tots ens agrada opinar, queixar-nos i a vegades enfadar-nos. Però per a continuar construint un futur digne i projectes dignes per a la societat, necessitem activar-nos, prendre'ns part en assemblees, ser veu i vot en reunions i tindre ganes de sumar. En definitiva, il·lusió, passió i motivació. Hem d'avançar i nosaltres els joves ens hem d'apoderar. I per què dic tot això un 9 d'octubre, Dia Nacional dels Valencians i Valencianes? Perquè molts d'aixòs joves que avui canten les cançons de Zoo, que ballaran amb la fúmiga aquesta vesprada, no saben que els nostres pares i avis cantaven l'estaca o el vent de manera clandestina. Gràcies a ells, avui nosaltres podem gaudir de la música en la nostra llengua, perquè ells no es van quedar quiets front a les injustícies i nosaltres tampoc ho farem. De la mateixa manera que el feminisme reivindica la igualtat entre l'home i la dona, moviment que està aconseguint moltes coses per la societat, a pesar que encara queda molta feina per fer, el valencianisme reivindica la igualtat i la unitat entre els diferents pobles de l'estat espanyol, que no volen ser més que ningú, que el que volem és ser tractats d'igual a igual, i quan anem a un organisme públic volem ser atesos en valencià. Mireu, segons la Fundació pel Llibre i la Lectura, actualment al País Valencià, la societat valenciana, un 95% de la població decideix llegir en castellà, un 95%, front a un 3% que ho fa en valencià i un 2% ho fa en una llengua estrangera. És un clar exemple que si volem viure en un país d'igualtat, el que hem de fer és fomentar el valencià i no eliminar-lo ni esborrar-lo com volen fer altres. Que els xiquets i xiquetes que es crien en valencià acaben sent bilingües i són xiquets i xiquetes avantatjats sobre la resta. Canviant un poc de tema, hem estat a l'oposició i al govern i sempre ens hem mantingut fidels a una posició política, una posició que en moltes ocasions ens ha condemnat, però perquè nosaltres sempre som coherents, lleials i fidels als nostres ideals, cosa que altres no poden dir. El dia d'avui no és sols un dia per a festejar la nostra cultura, sinó també un dia per reivindicar políticament els nostres drets. Per a nosaltres, això de ser valencians i valencianes no és només un aspecte cultural que va aparellat a una llengua i una història, és també un aspecte identitari polític i territorial. Cal recordar que València es va guanyar amb la força de la diplomàcia, la negociació i la convivència. Aquesta és una vella lliçó dels fets del 9 d'octubre de 1238. Per això val la pena recordar la frase que Jaume I es va deixar, i és aquesta: estimar i protegir totes les persones i el poble, fer regnar la justícia i vetllar perquè els grans no oprimisquen els menuts. És assegut i serà sempre el nostre full de ruta. Nosaltres, tal volta, som un país xicotet, una cultura també xicoteta, però que a poc i al llarg de la història hem anat aconseguint coses molt grans. Som la terra dels vençuts, diuen, aquells vençuts que sempre s'alcen i segueixen avançant. I ara, si m'ho permeten, acabaré amb unes paraules d'Obrim Pas que diuen així: amb l'espurna de la història i avançant a pas valent, hem encestit la memòria, la flama d'un sentiment. Visca el País Valencià i visca la terra!